La Costa Brava té dues cares. Les cales, solitàries a l'hivern, canvien totalment de fesomia a l'estiu. El turisme aporta beneficis econòmics, però la seva massificació també té efectes negatius. La gran presència de segones residències a la Costa Brava comporta a la vegada un accés estacional d'embarcacions d'esbarjo. Sense una regulació estricta d'aquestes embarcacions, podem estar condemnant una espècie protegida i de vital importància, com és la Posidònia oceànica. La Posidònia és una planta superior que té fulles, flors i fruits i que viu al fons del mar. Compleix funcions cabdals, manté l'equilibri sedimentari del litoral i protegeix la costa de l'erosió. Els alguers són llocs de posta, protecció d'alevins i font d'aliment per a moltes espècies, i la planta és una de les fonts d'oxigenació més importants que té el mar. La contaminació, els abocaments i les deixalles afecten el bon estat de les praderies i el fondeig d'embarcacions perjudica el creixement de l'alguer. Més del 70% d'aquestes praderies es troben en regressió a la Mediterrània a causa principalment de l'acció humana i, sobretot, de la presència massiva de morts de fondeig amb cadena. Aquestes cadenes que per una banda fan que sigui molt més segur el fondeig, però per altra banda, amb els corrents i amb les onades, pugen, baixen, s'arrosseguen i el que estan fent és escombrar el fons del mar i estan llaurant. De fet, qualsevol persona que es posi unes ulleres de capussar o que faci immersió i hagi vist una zona d'aquestes veurà que tota la zona del fons del mar que la cadena s'arrossega per terra queda absolutament llaurada, neta i ben bé podríem dir que polida fins i tot per aquesta acció erosiva constant que es produeix. La franja litoral és molt fràgil i cal estar molt atents a la seva evolució. Per protegir aquest límit entre la terra i el mar, alguns ajuntaments han impulsat polítiques ambientals. Per tant, en aquest sentit, s'han impulsat zones de fondeig, allà on es pugui garantir el fondeig dels usuaris d'aquesta costa, però també els usos dels banyistes amb unes zones de bany àmplies, amb seguretat, fondeig, però sempre amb aquesta atenció especial cap al fons marí, especialment cap a la Posidònia. En aquest litoral hi ha praderies de Posidònia molt importants. Una de les més destacades és la que hi ha al cantó de Garbí de les Illes Formigues. Té una extensió considerable i és el model d'un fons marí que, si es conserva, ens seguirà indicant que el mar Mediterrani està ben viu.